Les dades són les següents. El PENS, 253 vots, 253 persones amb dret a vot, vots 132, 52,2%. Calldetenes, 2.022 persones amb dret a vot, 859 votants, percentatge 42,5%. Centelles, 6.164 persones amb dret a vot, 1.515 votants, 24,6%. Collsuspina, 287 votant, persones amb dret a vot, 145 votants, 50,5%. El Brull, 203 persones amb dret a vot, 71 votants, 35%. Folgueroles, 1.713 persones amb dret a vot, 695 votants, 40,6%. Gurb, 2.026 persones amb dret a vot, 739 votants, 36,5%. Les Masies de Roda, 659 persones amb dret a vot, 231 votants, 35,1%. Les Masies de Voltregà, 2.645 persones amb dret a vot, 850 votants, 32,1%. Malla, 229 persones amb dret a vot, 129 votants, 56,3%. Manlleu, 17.746 persones amb dret a vot, 4.038 votants, 24,1%. Montesquieu, 778 persones amb dret a vot, 633 votants, 81,4%. Orís, 252 persones amb dret a vot, 101 votants, 40,1%. Prats de Lluçanès, 2.367 persones amb dret a vot, 786 votants, 33,2%. Roda de Ter, 5.099 persones amb dret a vot, 1.589 votants, 31,2%. Sant Hipòlit de Voltregà, 2.935 persones amb dret a vot, 906 votants, 30,9%. Sant Julià de Vilatorta, 2.386 persones amb dret a vot, 1.085 votants, 45,5%. Sant Pere de Torelló, 2.073 persones amb dret a vot, 798 votants, 38,5%. Sant Quirze de Besora, 1.949 persones amb dret a vot, 710 votants, 36,4%. Sant Vicenç de Torelló, 1.684 persones amb dret a vot, 617 votants, 36,6%. Santa Cecília de Voltregà, 159 persones amb dret a vot, 48 votants, 30,2%. Santa Eugènia de Berga, 1.660 persones amb dret a vot, 627 votants, 43,8%. Santa Eulàlia de Riuprimer, 895 persones amb dret a vot, 326 votants, 36,4%. Santa Maria de Besora, 153 persones amb dret a vot, 53 votants, 34,6%. Santa Maria de Corcó, 1.902 persones amb dret a vot, 844 votants, 44,4%. Seva, 2.788 amb dret a vot, 1.017 votants, 36,4%. Sora, 168 persones amb dret a vot, 83 votants, 49,4%. Taradell, 5.077 persones amb dret a vot, 1.928 votants, 38%. Tavèrnoles, 260 persones amb dret a vot, 106 votants, 40,8%. Tona, 6.544 persones amb dret a vot, 1.977 votants, 30,2%. Torelló, 11.605 persones amb dret a vot, 3.135 votants, 27%. Vic, 33.175 persones amb dret a vot, 10.632 votants, 32%. Vidrà, 146 persones amb dret a vot, 71 votants, 48,6%. Viladrau, 930 persones amb dret a vot, 353 votants, 38%. I les dades globals d'Osona, a les 6 de la tarda, on 117.932 persones amb dret a vot, 37.927 votants, 32,2%. I les dades comparatives del mateix resultat de vot, participació de vot a les 6 de la tarda en les eleccions anteriors, clarament supera el de les eleccions europees i està a un nivell molt proper al referèndum a la Constitució Europea. Aquí s'ha introduït el 50% del vot anticipat. Falta per introduir els votants
que hi hagi entre les 6 i les 8 de la tarda i l'altre 50% del vot anticipat. Fons. Les properes seran a la...